Diània, la de la mar amiga, la de la clara llum, la de les 1000 fonts fresques, la dels més vells teixits, esplèndides muntanyes, tranquil·les valls, rials, masos, molins, riuraus, heretats i alqueries. Diània, la de vinyes, tarongers, ametlers i oliveres, la de cirers, garrofers, la d'anouers i palmeres. Teules blaves i vermelles, palaus en l'aire i jardins de parets emblanquinades amb colors ocres i blancs. Diània, la d'encimbellats castells, campanars i minarets, ermites i sinagogues, claustres gòtics i corrals. La de violetes i heures, la de geranis i alfàbegues, la de gesmils i morteres, la de llentiscles i arborsos. Diània, la de les hortes fèrtils, noble en causes perdudes, fidel, lliure, tenaç, humil i tolerant. Diània dels maulets, cremada i rebrostada, sempre renovellada, guerrera d'utopies. Diània, la de l'amor creixent, la de la mar amiga, la de la mar amada.